crec que sóc l'únic dels candidats a ser regidor a la propera legislatura amb un número per sortir escollit, que ve i que viu, no? Per l'esport. Jo crec que aquest és el millor exemple i després us convido a tots a llegir el programa. Evidentment, el nostre programa, des de la primer punt fins a la darrera, pensem en l'esport base. Fins i tot quan parlem de grans esdeveniments, el nostre objectiu continua sent l'esport base. Per què? Perquè jo crec que són vasos comunicants, perquè jo crec que si els joves, no, de la nostra ciutat veuen i toquen de prop doncs, atletes de primer nivell, doncs és una manera també d'incentivar-los. No? O sigui que quan parlem d'esport i salut, quan parlem d'un nou mapa d'instal·lacions esportives, quan lliguem els centres de fitness municipals, no, els nostres equipaments municipals, quan parlem de tot això, en el fons el que estem pensant i per qui estem treballant i l'objectiu 1 i últim és l'esport base. Nosaltres proposem que hi hagi un projecte d'obertura de pistes escolars, és a dir, que s'utilitzin aquells centres educatius de titularitat pública, però que poden ser municipal o de la Generalitat, perquè obrim aquestes pistes perquè es pugui realitzar esport, no? És a dir, en el trànsit de que anem construint o anem detectant llocs on puguem posar equipaments, mentrestant tenim unes escoles que tenen unes instal·lacions esportives que estan tancades i, per tant, això que és una problemàtica complexa també s'ha de resoldre de la mà de la Generalitat, no? I per tant contribuir que aquests centres educatius puguin estar oberts, a més, oberts al seu entorn més proper per a la pràctica esportiva de l'esport base. Si entenem l'esport com un ascensor social i tenim en compte que la ciutat de Barcelona la pobresa té rostre de dona, creiem que l'esport, entre d'altres polítiques, és imprescindible perquè es puguin generar igualtat d'oportunitats i per tant volem fer un pla per a l'esport femení que no només vulgui dir que es trenquin les barreres perquè més noies i més dones puguin fer practicar esport, sinó que també arribin a la gestió i a la direcció dels equipaments. No? I això té a veure amb reestructuració d'horaris, amb com es gestionen els equipaments esportius a la ciutat. Doncs per una banda és, jo crec que apoyar, recolzar tot el que és la comunitat esportiva d'esport base, això vol dir les AMPAs, vol dir les escoles, vol dir els clubs, i per tant estar al costat. Això també vol dir ajudar-los en la formació, tant en la formació dels seus monitors com també dels seus entrenadors, com també la formació dels infants, i ajudar-los també a poder-se homologar per tal d'accedir a beques, que com sabeu hem multiplicat per 6 l'accés a beques. El que ens han de fer entendre és l'esport com un dret. Per tant, el dret a l'esport de tots i totes, independentment de la nostra situació econòmica, tothom ha de poder accedir a la pràctica esportiva perquè, com hem dit, és una pràctica que té a veure amb el desenvolupament integral de la persona. I després, el segon element, doncs, la sisena hora extraescolar volem que sigui l'esport, no? I això vol dir doncs, implicar les escoles perquè puguin també donar una oferta esportiva de qualitat doncs, als seus alumnes i, per tant, obrir els patis, donar també una aposta decidida, poder tenir esport inclusiu i, per tant, no només que tothom hi pugui accedir independentment de la nostra situació econòmica, sinó que tota la població, independentment de la seva situació, pugui accedir a aquest esport i, per tant, tenir un esport realment inclusiu. Hi ha moltes mesures que fan d'una manera o d'una altra referència a l'esport base, però entenem que les que més us poden interessar són aquelles que tenen a veure amb ampliar els ajuts perquè els nens, sobretot de les famílies amb situació de vulnerabilitat, puguin practicar esport, també aquestes ajudes que s'han de mantenir a les instal·lacions que necessiten millores. També estem contemplant un projecte o recuperant un projecte que ja ve de l'època Trias, que és el projecte que vol cobrir les rondes, serien uns espais que podríem recuperar per la pràctica de l'esport, per crear noves instal·lacions, que això revertiria també en nous espais per l'esport base. Estem parlant no només de futbol, sinó també de rugbi, d'altres esports que en aquests moments no tenen instal·lacions on ser practicats. I també hi hauria doncs, una primera mesura que jo entenc que és absolutament necessària, que és millorar, per això que comentava abans, aquesta fluïdesa en la relació entre l'Ajuntament i els gestors dels clubs i de les entitats que porten a terme l'esport base i també, com deia, fent especialment incís en les nenes, no? Que són dintre dels ratis d'abandonament de l'esport, les nenes són les que més perjudicades surten en aquest sentit. Hi
Jo crec que practico esport des d'abans que tingués memòria, perquè el meu pare ja era esportista federat de ben jove. O sigui que crec que amb això l'esport ha sigut una constant vital per mi, no? Vaig començar a l'escola, no? Com molts, al col·legi fent gimnàstica esportiva. D'aquí vaig passar a l'atletisme, vaig passar ja a federat, vaig passar al futbol federat i després, en acabat el futbol federat, he tornat al que jo crec que és el meu esport, la meva passió, que és córrer. I encara em podeu veure corrent. O sigui que l'he practicat i toquem fusta, continuo practicant-lo i espero que per molts anys. Jo vaig començar amb l'esport escolar, com tothom, no? A la meva escola, aquí a les Corts, de fet. Però després he fet esport federat, he fet bàsquet, durant, doncs, no sé, des dels 9 anys fins als 25, en un club, en el club de bàsquet, em sembla que era primera, tercera catalana, bueno, anàvem fent amb el sènior B, amb el sènior A, però crec que és una bona experiència, no? I que moltes vegades, doncs, també té components d'autoestima, de paciència, de perseverància, no? I que van bé en l'edat adolescent sobretot, però també en l'edat adulta. I per tant crec que és un aspecte, crec que aporta també la formació integral d'una persona molts aspectes positius, i crec que és una política social i cultural determinant per la formació d'una persona. Doncs jo vinc de l'esport base del bàsquet escolar, per tant vaig estar 15 anys, des dels 5 anys que vaig començar a fer bàsquet fins a arribar a la universitat, i de fet cada dissabte, doncs, hem estat vinculats amb l'esport base. És veritat que l'havia de competir amb el lleure, que era formar part d'un agrupament escolta, i això quan hi havia excursions em trobava amb molts dilemes de si havíem d'escollir l'excursió o el partit de bàsquet, o molts cops érem dels que arribàvem a la tarda amb un cotxe, doncs tots els que practicàvem l'activitat escolar, no? En el meu cas era el bàsquet, que encara m'apassiona i encara m'acompanya, però ara ja més de gran, doncs, estic més per anar a córrer, per fer muntanyisme, però encara segueixo vinculant, doncs, amb la vida saludable, que és el que m'ha portat tota la vida. Doncs en l'àmbit personal, jo vaig fer esport però de manera no federada. Jo jugava a futbol amb els meus germans, era de tres germans, jo era la del mig, i em tocava jugar a futbol amb ells a les places del barri. Jo sóc del barri de Gràcia, jugàvem a la plaça Rovira, a la plaça del Diamant, a Can Conte, i després, doncs, el que avui en dia li diuen trekking, que aleshores eren les passejades que feien per la muntanya de Viladrau, on anàvem, i hi havia els meus tiets, i anàvem, doncs jo anava cada Setmana Santa, als estius. Fonamentalment això és curiós perquè ha estat de més gran que jo he començat a fer l'esport d'una manera molt més seriosa, per dir-ho d'alguna manera, no? He arribat a fer, doncs, quatre mitges maratons a Barcelona, bastantes curses de 10 quilòmetres, mai buscant el temps, només buscant el participar i acabar en bones condicions. També m'agrada, doncs, sortir en bicicleta, i respecte al meu paper com a mare d'esportista, doncs sí, el meu fill ha practicat molts esports. Jo sempre deia que era una mena de sort Citroën, perquè quan tocava acompanyar els nens a veure partits de futbol, com que a mi m'agrada anar a veure els partits de futbol dels nanos i tal, doncs jo m'oferia voluntària i portava, doncs, els nens de l'equip del meu fill, no? I ha practicat futbol, ara practica ciclisme. Fa uns anys que les granges d'aquí ens varen unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Gràcies a tu. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra.